A diferència d'altres partits a fora, el Lleida va tenir al Collau bones ocasions per marcar, com aquest xut de falta de Pablo Díaz al pal. Però davant l'Alcoià també es van repetir les escenes de domini local que s'han vist en sortides anteriors. De fet, Félix Prieto i Marcos Estruc van tenir el gol a poc més d'un pam. En l'inici de la segona meitat, el Lleida va mostrar la seva versió més ofensiva, amb dues oportunitats gairebé consecutives de Povedano i de Luismi, totes dues ben resoltes per Fernando Maestro. I una de les més clares, aquesta centrada que Rojas remata en posició franca, però massa alta. Al final, el Lleida va haver de donar gràcies a De Serne, que va treure sota el travesser aquesta rematada de Marcos Estruc. Ese es el camino y la pena es un poco que tenemos que encontrar ese gol y otra vez ha sido un día de hoy de ocasiones, porque hoy no puedes decir que no hemos tenido ocasiones, indudablemente. Estamos sin acierto de cara a gol y bueno, pues vamos a intentar conseguirlo i rentabilitzar-lo. El Lleida va sumar el seu tercer empat a 0 consecutiu a fora, però ja és a només un punt del quart.